Bon dia a tots, començant la sessió extraordinària i urgent de l'Escola d'Ajuntament de Capdepera. Expedient número 204/2012 i començant amb les ordres del dia. Primer punt, la ratificació de la necessitat de l'urgència. Bé, bàsicament, com moltes sabeu, és ple el òrgan col·legiat més important de l'Ajuntament, i trobàvem la necessitat de que una vegada fet efectives les dues renúncies, el primer que s'havia d'assabentar era el plenari i no que els regidors que conformen el plenari aniguessin assabentant-se pel carrer de les dues dimissions. Per tant, aquest és l'argument pel qual ahir se van entregar les dimissions i automàticament se va convocar aquest plenari extraordinari. Per la nostra part, doncs, això. Tant, si no hi ha intervencions, passaríem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, per tant, passant al punt segon, expedient número 202/2012, renúncia al càrrec de regidor del senyor Gabriel Torres Mòrez. Tipo, que marca la llei, i després lleugerament una carta que m'ha enviat enviar tots. Bé, escrit de renúncia del regidor, senyor Gabriel Jaume Torres Malpesa, DNI, comunica els següents fets en virtut de l'article 182 de la llei orgànica 5/1985 de 9 de juny del règim electoral general. Esposa. Com data 22 de maig es van celebrar les eleccions municipals a les quals ell anava formant part de la llista del partit UCAP, que va prendre possessió del seu càrrec el dia 11 de juny de 2011, després de complir amb les obligacions imposades per la llei 5/1985 de 9 de juny del règim electoral general, que per raons personals vol deixar d'ocupar el lloc que ocupava l'Ajuntament de Capdepera, que personalment o davant fedatari públic fa aquesta manifestació. Per tot l'exposat, sol·licito que es prengui coneixement de la meva renúncia al càrrec i acte de regidor que tinc ara mateix a l'Ajuntament de Capdepera pel ple d'aquest Ajuntament. Capdepera, 26 de desembre de 2012. Era la providència de Valia, que tots heu consultat l'expedient, i passa a llegir, per la voluntat del regidor, una carta en data 14 de desembre de 2012. Senyor Balda, de l'Ajuntament de Capdepera. Jo havia el Torren Malpesa fins aleshores. Primer tinent Balda, regidor de Turisme i Patrimoni de l'Ajuntament de Capdepera, en tot respecte i humilitat, tinc que haver exposat-li. Fent un exercici de seriosa responsabilitat i davant el meu descorregidor i difícil futur polític, envoltat de solitud i malalt, em veig amb l'obligació que no desig meu de renunciar als càrrecs que en tant d'honor vaig rebre per delegació de la seva part. Per tant, prec, doni per bo aquest escrit i que serveixi com una dimissió formal dels meus càrrecs. El devenir polític d'aquests temps ens obliguen continuadament a prendre decisions que en altres moments no prendríem. Moltes d'aquestes decisions els he recolzat en silenci i obediència, però en contra de la meva voluntat i consciència. Però, com molt bé vostè sap, sempre està fidel als seus plantejaments i manera de fer política. Aquest recolzament, fins a l'últim segon del meu pas per la política, m'ha condit una sèrie d'enfrontaments i desconformitats indesitjats que han acabat minant de forma severa la meva salut. A hores d'ara estic passant i patint una depressió greu que m'obliga a certes conductes, una d'elles, la principal, està allunyat de la vida política. Però el més trist de tot això és el patiment que fora importari estic infringint a la meva família. Demanar disculpes públiques a tota la gent que ha confiat i que encara confia en la meva persona. Sols espero, si és possible, una mica de comprensió i humanitat en aquests moments tan difícils i no desitjats. La meva família i la meva salut
amb aquest ordre són el més important en aquests moments. A partir d'avui seguiré, com fins ara, fidel i respectuós a la seva persona i al seu càrrec, però serà com a ciutadà i no com a polític. Li deixo amb les seves mans el present i el futur del nostre municipi. Li desitjo molta de sort i molt d'encert i que, si així com ve, gaudeixi d'una vida política llarga i profitosa. M'acomiado de vostè, no fora abans, agrair de tot cor el seu incondicional suport i el del seu partit, amb la meva persona, els moments més difícils per mi. Una abraçada, signat Biel Torres Malmesa. Per tant, passaríem un torn, si teniu torn d'intervencions. Sí, a mi m'agradaria intervenir, però abans d'intervenir m'agradaria saber si el cap ha d'intervenir o ha de dir res davant el que és. Intervenirà en el seu torn. Bueno, evidentment, el primer tot, i com no pot ser d'altra manera, desitjar-li al senyor Biel Torres una ràpida recuperació, que és el que realment per a mi importa a ell i a la seva família. Bueno, des del PP el que volen dir és que avui tornem a assistir a un altre cop d'efecte del cap en contra del que és els ciutadans de Cap de Pere, ja que aquestes mentides sempre suren per damunt. I tot ben segur que els votants del cap es tornen a sentir enganats, tornen a sentir estafats, ja que estem xerrant d'aquest seu candidat i el seu número 3 de la candidatura i ho deixen per diferents motius. I per tant, mostrant que les il·lusions dels seus votants es volen trepitjades i es volen esqueixades. No? Jo el que vull fer és una mica de memòria del que va succeir després de les eleccions del maig del 2011. Mostrant el dia 30 de juny, aquí on van sortir unes declaracions per la premsa, dient que les declaracions que va fer el senyor de Torres, que el cap rompia les negociacions amb el PP per suportar les pressions, segons va manifestar el cap de llista, el senyor Torres. Bueno, nosaltres, al llarg d'aquest temps, ens hem tingut que menjar aquesta versió dels fets, però el que és la veritat és que el senyor Torres, després d'un cert temps, és el que ha sofrit les pressions per part dels seus companys de partit per fotre-ho de fora, els mateixos motius que al final també van abocar el seu candidat del PSOE, el senyor Alsina, per donar una determinació similar a aquest moment. Bé, és dia del famós pacte, aquí on s'anuncia el 9 de juliol, que se fa la moció de censura, que al final sortirà el que hi havia fora. No? I és dia d'escola, i això consta en pacte. El senyor Torres diu que dit això i amb els resultats obtinguts a les passades eleccions, el CAT s'ha sentit en tot moment una obligació de considerar de participar en la formació d'un equip de govern sòlid i en majoria. De la mateixa manera, el CAP ha escoltat la demanda unànime de tota la societat gallina que reclama urgentment la formació d'un govern fort i capaç de prendre decisions. Bueno, les transcurs d'aquests 17 mesos, decisions poques, govern fort per part del CAP no hi ha interessat perquè els fets molt repetint que avui limiteixen dos regidors, s'ha mostrat amb un govern debilitat, amb un govern que al final no sabrem quins números entraran, evidentment entraran els següents o no, però Cap de Pere en aquest moment tindrà durant el transcurs d'un mes una gran incertesa i una gran inseguretat, i per descomptat és vàlida, perquè durant aquest mes pues, evidentment no hi haurà ponts ordinaris, la qual cosa també és una sort perquè al final el que volen tots és que les propostes que puguin beneficiar els pobles sostenibles. També va afegir que sabent que la nostra decisió d'intentar formar un govern amb el PSOE ha complert satisfactòriament en les expectatives d'una part de la població i a la mateixa vegada, i som conscients, que la nostra decisió ha de ser una altra part de la població. Avui l'únic que intentar la gent del CAP, en tota humilitat, i en tot el respecte a les altres formacions polítiques i sobretot al poble de Cap de Pere, es redactà un pacte que tenia i té entre els seus objectius donar un govern estable al municipi de Cap de Pere. Bueno, estem xerrant sempre del mateix, un govern estable al municipi de Cap de Pere, i això no s'acompleix en cap moment per part de CAP.
també va dir que en la redacció d'aquest pacte no ni molt manco insultar la intel·ligència del nostre poble i de la seva gent. Se van anar a compte corrent, i tant que ho van fer, i que la situació econòmica global no és molt manco o millor. Però de petit ens van ensenyar a nedar i a la vegada a guardar la roba. Sabem que la nostra gent i el nostre poble és prou intel·ligent com sobrevalorar en un futur la nostra gestió, dedicació i esforç al front de l'Ajuntament. Espero que sigui vera, espero que el poble sigui prou intel·ligent i valorar el que fa el cap a dins la gestió municipal. Dia 9 de juliol, el dia de la firma de pacte, el senyor Torres va dir a la premsa que l'únic que volia era recuperar la normalitat democràtica, com si hagués hagut un cop d'estat, i que ell fos la democràcia cultura, els partits que com ocorrien, no? També va dir que no creien que fos res dolent, sinó tot el contrari, ja que feien el que la societat gabellina vol, i que és intentar que cada PP tingui un govern fort i estable, o sigui, sempre xerrant d'un govern fort i estable, no es compleix. Acords programàtics, no es compleix. Repartiment de valoria, evidentment, ell no s'hi ha de repartir de valoria, ni sabem si se repartirà, ni com se repartirà. Major censura, fet humilitat i pensant en l'estabilitat del poble, tampoc. Al final mos trobem que el cap sempre s'ha garantitzat a nivell polític per anar donant pals de sec sempre que la seva condició de frontisa no decidiria la cadira. No han tingut un sol argument per dinamitzar, modernitzar i reforçar el teixit productiu d'aquest municipi, més quan ens trobem en una crisi econòmica d'imprevisibles conseqüències, però el que es fa més necessari, més mai que tot, són els suports polítics, tant a nivell necessari, a nivell autònom, com aconseguir costaments que possibilitin la consecució de determinats objectius polítics i econòmics. Evidentment, el CAP no és el partit que diu ser, tot la vegada que sols mira el seu propi interès, ocupar la cadira durant 2 anys de calia i treure un rendiment econòmic per ser regidors en detriment de l'interès del poble de Catapena. Ens trobem, doncs, davant d'un programa d'allò més desolador, amb un partit frontisa que a nivell polític ha derivat cap concepcions més radicals, nacionalistes i populistes, i que té en pèl de guerra a bona part de la seva militància i dels seus votants, i que avui dona una passa més per la instabilitat municipal, tot gràcies a la incapacitat dels seus regidors, dels qui se'n van i dels qui queden, els quals, els dos que queden, també convid a seguir el mateix camí dels qui han dimitit. Capdepera es troba en aquests moments en gravíssims problemes que d'una trobar solució a curt termini acabaran ofegant el teixit productiu del municipi. L'Ajuntament té una gran deute que seria impensable amb una població que només té 12.000 habitants. Després de tot el que ha succeït, em plantejo dubtes seriosos de les veres intencions de la formació política UCAP. Ja estem cansats d'escoltar que els membres d'UCAP treballen per bé del poble. UCAP és pura fal·làcia i mentida, i els seus regidors són ninots a les mans del seu creador. Gràcies. Més intervencions? Portaveu del PSM Entesa? Sí. Se'm sent? Sí, sí. Sí. Bé, nosaltres farem una intervenció referida a les dues dimissions. Bé, molt sorprèn, evidentment, el PSM Entesa que es produeixin aquestes dues divisions. Una la podríem esperar, la del senyor Torres, la de la senyora Llull no tant. No entrarem a discutir motius personals de cada un, perquè la seva vida privada i tenen dret a fer el que trobin més oportú. En tot cas sí que apareix des contingut de la carta del senyor Torres que darrere aquesta divisió hi ha causes molt polítiques, a part de salut, de discrepàncies internes en sa baula o en sa resta de companys de l'equip de govern, que queden reflectits en aquest escrit, i que mos fa pensar, no sé si el cap després ho explicarà, en boca del seu nou portaveu, si aquestes discrepàncies són generalitzades entre
PSOE i UCAP, entre altres dins, membres de l'equip de govern, o una vegada que el senyor Torres ha fuit, aquestes discrepàncies tan evidents que el senyor Torres ha exposat queden ja desaparegudes. M'agradaria que UCAP en això m'ho explicàs. En un any i mig han dimitit els dos caps de llista que havien de ser bales de cap de pera. Tom Olsina de PSOE i el senyor Vidal Torres d'UCAP. A més, ja és el quart regidor en cosa d'un any i mig que dimiteix. A part que el senyor Torres i el senyor Olsina, que estaven predestinats a ser bales, també ha dimitit el senyor Abril del PSOE i la senyora Llull d'UCAP. Tot això, i ho diré molt clar, pel pensament és això és un engany en tota regla, un frau en els ciutadans. Els ciutadans, quan van votar unes idees polítiques, però van votar unes persones en les quals confiaven que duguessin a terme un determinat programa polític. Cada d'aquestes dues persones ja no hi són. Per tant, és evident que això és, si no és el punt de vista, encara és població. Si això, i això ho dic, no ho he comentat tant amb altra persona, si això no fos un ajuntament, que la legislació no ho permet, s'haurien de convocar eleccions anticipades ja, de manera urgent, perquè vos pareix que quedi un equip de govern sense cap tipus de legitimació per seguir endavant. Però, com que creiem que no és possible, doncs vos haurem d'aguantar amb aquesta situació fins a les properes eleccions. Quan se va firmar el pacte UCAP-PSOE, per endavant la moció de censura contra el Partit Popular, ja deien que era un pacte on no hi havia cap tipus de programa ni acció de futur, d'acció de govern futur. Era, i en el comunicat que vam fer en el seu moment, era un pacte per repartir àrees de poder, àrees d'influència i cadires. Els fets que estem mos ha donat la raó perquè, evidentment, segueix sense haver-hi cap tipus de programa ni acció de govern conjunta. De fet, en el darrer pla, això se va parlar de manifest, quan ho van demanar a distints regidors que pensaven fer en el futur. I bé, ens trobem en aquesta situació. És un govern d'aquest any i mig que ha transcorregut basat en lluites internes entre dins els mateixos partits i entre els partits que conformen l'equip de govern, d'inestabilitat total i absoluta, i d'un equip de govern sobredimensionat, amb més gent de la que fa falta actualment per dur endavant les tasques que li queden per fer en aquest ajuntament i que se dedica a fer la gestió mínima diària, però sense cap tipus de programa ni idea de futur, ni en joventut, ni en cultura, ni en turisme, ni en mobilitat, ni en absolutament res de res. És un forma que podria governar tranquil·lament el que se diu un equip de tecnòcrates perquè farien la feina, ja que crec que millor que els regidors actuals, perquè no hi ha cap, perquè com si no hi hagués cap tipus d'ideologia ni de pla de futur a l'hora de governar. Simplement anem a gestionar el mínim. El PSM, entesa, la legislatura passada va governar amb el cap i PSOE, ho sabem. Hi va haver qualque moment de dificultat, com en tot el govern, però en el final vàrem intentar, i se va dur a bon port, la funció que se tenien encomanada per part dels ciutadans. Avui en dia, UCAP i PSOE entenem, clar, que estan governant tots sols, que amb aquest espectacle que s'està donant, s'està fent un mal irreparable. En els ciutadans i també a l'imatge de cada pera de cara a l'exterior. Jo també ho demanaria, perquè jo també, ja per anar acabant, les vaig demanar en el pla on se va oficialitzar la moció de censura, que les oferia, diguem-les, desitjava sort en la gestió, encara me'n recordo aquell moment, perquè si no hi havia aquesta sort en la gestió, el municipi s'enfonsava en una crisi econòmica absoluta,
i una falta d'idea absoluta. Malauradament, no hi ha aquesta sort, no l'heu tinguda, però no perquè l'hàgiu cercada i no l'hàgiu trobada, sinó perquè vosaltres mateixos, en base en aquestes lluites internes, ja veureu l'encarregat de no tenir aquesta sort. Només vos demanen de cara al futur que, bueno, però en sèrio, que s'acabin aquests shows, que doneu estabilitat al poble i que dugueu endavant, d'una vegada per totes, qualque tipus de programa que pugui donar una expectativa en el ciutadà de Catapera de cara al futur. Això és tot. Gràcies, portaveu, portaveu del grup. Sí, moltes gràcies, senyor Batlle, bon dia a tothom. Bueno, en primer lloc dic que la decisió del senyor Torres pues, no ens sorprèn, no ens sorprèn. Sabem que són decisions difícils, perquè una dimissió d'un càrrec pues, com s'ha presentat pues, no és una decisió senzilla ni fàcil, però no ens sorprèn. I no ens sorprèn per molts aspectes. En principi, en clau personal, i no hem d'oblidar, segons també paraules que va expressar el seu dia el senyor Alsina, que darrere cada polític també hi ha una persona. I tenim clar que el senyor Torres ha fet el correcte en la seva decisió. I també, des d'aquí, aprofitant perquè li volen desitjar una pronta recuperació i també encoratjar-lo, com no pot ser d'altra manera, i així com ha anat fent en Biel durant molts anys, que mitjançant altres col·lectius, que no són l'Ajuntament, associacions o col·lectius de tot tipus, pot seguir, com ha fet sempre, treballant en benefici del seu poble. Això en clau personal. En clau política, pues, no anirem molt separat del que han dit els dos portaveus que han xerrat abans de jo. El senyor Torres s'ha vist, o se va veure des del primer dia, inclús pensant que abans de signar aquest pacte de govern, se va veure obligat i dirigit a complir els interessos del seu partit, del CAP. I deixant-li a ell, com a cap de llista i com a portaveu, molt poc marge de maniobra per poder desenvolupar les polítiques que així havia anat pregonant i oferint la campanya electoral. El mateix escrit de la seva renúncia, el senyor Valo l'ha llegit, pues, ho diu, no? Que algunes vegades s'ha veure obligat a votar coses o temes que mai hauria votat. Sabem perquè el coneixem, que les seves intencions en tots els casos i totes les seves iniciatives que ha anat proposant al llarg d'aquests mesos aquí a l'Ajuntament eren bones. El que passa és que també sabem que s'ha trobat l'oposició frontal per part de primer del seu propi partit, UCAP, després de la resta de l'equip de govern, PSOE, i en el terme de l'oposició, per aquest ordre. I clar, i si ja és difícil estar en política, i a més en aquest temps de crisi econòmica, a més, si no tens, i això és la nostra opinió, evidentment, presumiblement i vist de fora, de l'equip de govern, no tens el recolzament dels teus, te quedes sense opcions, te quedes sense idees, te quedes sense imaginació i te quedes sense res. Pensant que alguna cosa d'això li ha pogut succeir al senyor Torres. Al final, hem de dir que per a nosaltres la seva decisió personal no ens ha decebut, ni podem exigir-li ni tirar-li encara res de res. És el que nosaltres ja hem dit abans. Queda clar, a nosaltres ens queda clar que ja s'ha cansat, no ha volgut ser més, es treure del seu partit més temps. S'ha vist forçat a dimitir per les circumstàncies que li han causat, tot això plegat li ha causat aquests problemes de salut que hem pogut sentir de boca del senyor Batlle. Pensam que ell ha fet el que ha pogut, el que passa és que sí que hi ha hagut gent que no ha fet el que ha pogut, i són els que ens han decebut, que són les persones que integren les formacions polítiques, començant per la seva pròpia, que l'han empès, i des d'aquí en Biel s'hi troba aquest grup, també l'han empès a sortir d'aquest ajuntament, doncs, evidentment ho pot expressar,
però pensant que han estat altres formacions, començant per UCAP, que de qualsevol de les formes possibles i fent les travetes possibles l'han obligat o convidat, millor dit, a sortir de la vida política. Per nosaltres, el que avui significa és que el que s'ha anat coent des del dia de la signatura de la moció de censura. Ja n'han parlat sobretot el portaveu del PSM, que no hi havia un projecte i a dia d'avui tampoc no veiem un projecte. Hi va haver, i són les mateixes paraules que van dir en el seu dia, que el que hi va haver va ser el repartiment de càrrecs i cadires. Se venia com un equilibri per donar una estabilitat a l'equip de govern, i el que tenim és un govern, per no dir un desgovern, on cada dia li costa més demostrar la seva credibilitat. Ja per acabar, senyor Batlle, i en clau de futur. El cert és que el pacte que se va signar li tocava a Batlle el senyor Torres a partir del proper mes de juny. Ara el que s'obri, pensant que és una greu crisi política, se creen moltes incerteses que demanam, i nosaltres normalment quan intervenim, acabam amb un prec als governants, l'equip de govern, pensant que per bé dels ciutadans aquesta incertesa política que s'obri a dia d'avui se resolgui quan tant de millor, ja que tots aquests dubtes que se creen, totes aquestes incerteses, pues no són bones per als interessos del poble, tant interiorment com vist de fora del nostre municipi. Gràcies. Més intervencions? Porto Ducat. Bon dia a tots. Bé, jo en primer lloc vull dir que és evident que nosaltres com a partit estem en una situació a dia d'avui complicada. Tenim dues baixes que signifiquen la meitat de les persones que composaven el grup, les regidories, i me costa fer segons quin tipus de valoracions, perquè hi ha moments en què tinc por de cruzar una línia que és la que separa la vida personal de les persones de la vida política. Jo agraeixo la diferenciació que heu fet tots els partits en el tema personal del polític. Tenir dos companys que dimiteixen per motius que aleguen pesa, perquè a lo darrer sols un poble i són companys, i lògicament supos que és innecessari dir que el que prioritzem ara mateix és que la salut d'en Biel i l'estat de nervis que també està passant en Joana, pues passin i quan tantes se recuperin i tirin endavant en la seva vida, i sobretot que les seves famílies puguin tenir la tranquil·litat i la pau que han de tenir. Efectes polítics, he de dir que jo com a persona que ara em toca ser portaveu i dur un poc el cap del partit, assumiré tota la responsabilitat que me toqui assumir. Estem fent feina per recomposar les situacions, les persones que venen després a la llista. Quan el sistema estigui tancat, se tancarà. També puc entendre, tot i que hi ha paraules amb les que no estic d'acord, que hagi pogut dir en Joan o en Pere, puc entendre l'exposició que s'ha fet. Políticament és el que m'esperava, però com que aquesta línia que separa el fet de xerrar de la intimitat de les persones o dels polítics és molt fina, jo necessit poder tenir una xerrada amb el meu companyero, sobretot amb en Biel, quan estiguin bé de salut. Hem de xerrar del tema, hem de xerrar de la carta que ha presentat en Biel, i jo l'únic que puc dir és que en cap moment tenc una sensació de que hi hagi hagut
les discrepàncies de les que, per exemple, xerrava en Pere o en Mateu. O... Jo, pocs dies antes de la dimissió d'en Biel, vaig tenir una xerrada amb ell que va anar en temes de política i en temes personals. Lògicament, aquesta xerrada que jo vaig tenir amb ell quedarà dins la nostra intimitat, però em vaig quedar molt tranquil. Molt tranquil en el fet de que tot això que ara pareix que se parla de discrepàncies i de travetes i tot això, estic més que convençut que el dia que en Biel pugui fer unes... De... si les vol fer, perquè ja quedarà en marge de la vida política. Però si ell em va estar recuperat en podem xerrar, quedarà aclarit i no quedarà amb aquesta sensació de problemes interns ni coses estranyes. Jo, ratificar el compromís que tenim en el PSOE, agrair, i ja ho hauria d'haver dit quan tornen el pleno anterior i me va quedar i ho diré avui, agrair com s'han comportat els partits de l'oposició en el tema d'una persona afectada a la seva salut. Crec que tots i cada un d'altres els heu comportat com a senyors, heu respectat la situació sa que era i també agrair als companyeros del PSOE i sobretot en el Batlle la forma que ha tingut d'assumir les competències que li han caigut damunt per baixes, la forma que va fer, el que mos ha apoyat i lo difícil que és la situació. M'agradaria que va ser la meva intervenció dient que hi ha moments en aquest pleno, i això ho dic com a polític d'un partit independent que me puc permetre el lujo de no haver de casar en polítiques superiors. Hi ha moments en aquest pleno que xerrant i tinc sensació d'irrealitat, perquè mires la televisió i veig els problemes que hi ha a nivell estatal, els problemes que hi ha a nivell autonòmic, els problemes que hi ha a nivell municipal, i, sin embargo, continuem fent una política com se pogués fer en temps abans, que crec que a dia d'avui està fora de lloc. La situació, tant municipal com autonòmica, és quasi extrema. La gent del carrer està passant molt malament. A dia d'avui crec que el Batlle i UCAP, el PSOE i UCAP, han de luchar per tancar un pressupost 2013 realista, que és el més important a dia d'avui. Si era sincer, en el seu moment ho tractarem i quan tantes, com dirà, com ha dit en Mateu, ho veurem tractar, però si som sincer, a dia d'avui el tema de Batlle i el pacte crec que no és prioritari, és important, però en tancar el pressupost, hi ha una sèrie de coses que se fetxes que som van davant de tot i tindrem temps d'exposar tot el que s'hagi d'exposar i xerrar d'espacte i de com queda i com no queda. Per acabar, repetir que el més important per a jo és agrair-vos que heu tingut el talent que heu tingut. Entenc totes les vostres exposicions a efectes polítics. Lucharem per reconduir la situació i per seguir tirant davant i dir que en la situació difícil que correm per culpa de la crisi i tot això, a veure si som capaços, les 17 persones que ens veurem aquí, d'entrar tots en el mateix barco i tirar endavant, que és el que necessita el poble. Molt bé, gràcies. Si no hi ha més intervencions, passem al següent punt. Punt tercer, expedient número 203AG/2012, renúncia al càrrec de la regidora senyora Joana Llobic Capó. Passaré que hi hagi escrit de renúncia de la regidora, que s'ha escrit tipus, no? La senyora Joana Lluís Capó comunica el següent fet en virtut de l'article 182 de la llei orgànica 5/1985 de 9 de juny del règim electoral general. Exposa que en data 22 de maig es va celebrar les eleccions municipals en les quals ell anava com a formant part de la llista del partit UCAP, que va prendre possessió del seu càrrec el dia 11 de juny de 2011 després de complir amb les obligacions imposades per la llei 5/1985 de 9 de juny del règim electoral general.
que per raons personals vol deixar d'ocupar el lloc que ocupava l'Ajuntament de Capdepera, que personalment, davant del fedatari públic, fa aquesta manifestació. Per tot l'exposat, sol·licito que es prengui coneixement de la meva renúncia al càrrec i l'acte de regidora que tinc ara mateix a l'Ajuntament de Capdepera pel ple d'aquest Ajuntament. Capdepera, 26 de desembre de 2012. Hi ha més intervencions? Per tant, només per tancar, agrair als dos regidors que surtin, tant en Biel com en Joana, la tasca que han realitzat a les seves àrees, per en Biel, doncs, això, esperar que realment se recuperi, que torni a la seva vida plena, a la seva família, i en Joana, tres quarts de la mateixa, que agrair com a balla, potser de feina que han fet un a la regidoria de turisme i en el patronat i l'altre a la seva regidoria de mobilitat i d'interior. Sense res més, pues, aixecarem la sessió. Gràcies. Ha sortit de l'inversió, bé.